creure interessant parlar del Museu del Disseny, que, bueno, per molta gent, jo ja ho sé que hi ha una mica de... Sempre els ceramistes han quedat una mica amb el ressentiment de que al Museu del Disseny la ceràmica queda difuminada. Ara no... sé que les coses van per camins que potser no ens agraden o no m'agrada molta gent. El títol és Patrimoni, Tradició i Creació de les col·leccions de ceràmica del Museu del Disseny. I el Museu del Disseny custodia una important col·lecció de ceràmica històrica i contemporània. Últimament, la ceràmica contemporània ha entrat bastant en força dintre del museu. Hi ha des de produccions espanyoles medievals fins a porcelanes europees i orientals. És un llarg recorregut de la història de la matèria i després, arribats al segle XX i XXI, d'artistes i artesans que la seva obra està en el museu. La conferència la fa Isabel Fernández del Moral, que és conservadora de ceràmica del museu. Ella és la persona encarregada de conèixer i documentar les col·leccions per poder difondre posteriorment mitjançant exposicions i projectes de recerca. Totes les peces de la col·lecció de ceràmica passen per les seves mans. Coneix a la perfecció les seves característiques històriques i els usos. Difondre el coneixement sobre la societat que les va crear a priori. Isabel Fernández del Moral és llicenciada en Geografia i Història, en especialitat d'Història Antigua i Arqueologia, màster en Ceràmica medieval i moderna a la Universitat de Barcelona i és membre de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica. Bueno, jo personalment diré una altra cosa. La Isabel Fernández del Moral és una bona persona, que molta gent l'aprecia. Moltes gràcies, Jordi. Amb això que has dit ja m'hi vaig contenta. Per mi això és la cosa més important que passa per la vida. Bé, moltes gràcies a vosaltres per estar aquí passant la tarda i escoltant coses que potser ja coneixeu. Però crec que sí que ajudarà a tenir una altra visió global i entendre la manera de treballar. Molt ràpidament, però crec que és important, ell ja ha fet una pinzellada, però crec que és important explicar quina és la meva trajectòria, molt breument, perquè entengueu com enfoco jo la meva tasca dintre del museu. Jo soc llicenciada en Arqueologia, no té res a veure amb el món contemporani, m'especialitzo en ceràmica medieval, moderna, però sí que és cert que jo des del primer moment estic tocant ceràmica. M'agrada molt, jo als departaments de la universitat treballo en els laboratoris i m'hi miro les peces, de quina composició, si tenen mica, si s'han fet reducció, i si és una atmosfera oxidant. Tot això és un coneixement que jo incorporo des del principi, però jo entro a treballar com a tècnica al Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona i treballo com a arqueòloga, excavant i fent recerca, etc. I hi ha un moment que faig un canvi dintre l'Ajuntament i salto cap al Museu de Ceràmica. L'any 2011 jo m'incorporo molt tard a un món que és ceràmica però és absolutament diferent perquè salto a una ceràmica que és una ceràmica de col·leccionista. Ja no tinc trossos així, tinc unes peces espectaculars, senceres. És una altra manera d'enfocar. Però jo intento sempre aportar-me el meu terreny, de manera que quan m'incorporo al món de la ceràmica contemporània, que jo el primer contacte
amb ella i amb vosaltres, amb l'associació, és el 2016, amb el Congrés de l'Acadèmia. Aquí jo començo a contactar una mica més amb aquest món, us començo a conèixer i després us explicaré més detall, però és més tard, no? És fins l'any 2019, així que ens posem a treballar amb mi al front, ja sense les altres persones referents a la ceràmica, per tant, m'incorporo tard. Però m'ajuda a fer aquest recorregut una mirada que aplico a tot. I jo crec que és primordial la meva tasca en el sector del patrimoni. Jo, sobretot, soc un tècnic de museu, soc una tècnica d'un museu, però he treballat des de sempre, des que tinc 20 anys, en els museus i tenim cura del patrimoni. I jo entenc que la meva missió professional és estudiar, defensar, conservar, fer créixer, difondre i guardar-ho molt i molt bé, perquè el patrimoni és una cosa que és de tots nosaltres i ha d'estar per sempre. Aquest és l'objectiu i aquesta és la meva missió principal. I després puc fer més projectes, menys projectes, més grans, més petits, més cap a dintre, més cap a fora, però sense perdre de vista mai aquesta missió. Un museu també és un espai, com hem vist al principi, que passen moltes coses que es difonen, etc. La major part de gent que està aquí, per l'edat que tenim, ja en sabem aquesta història, molt ràpidament. El Museu de Ceràmica és independent des de l'any 1966 fins l'any 2012. L'any 2012 hi ha un projecte de ciutat. Els projectes de ciutat sempre venen de mans dels projectes polítics o les polítiques culturals que es diuen i es decideix quin ha de ser el camí de tots els museus, de tot el patrimoni de la ciutat. I en aquell moment es decideix que el camí del Museu de Ceràmica ha de ser incorporar-se junt als altres museus de la ciutat, d'arts decoratives, d'indumentària, de moda i de disseny, a nou projecte que s'està fent a la plaça Les Glòries i allà és on anirem a parar el que s'anomena Museu del Disseny, que hi ha unes col·leccions diverses, totes aquestes que us he dit, de tots aquests museus, van a parar allà, sota un paraigua comú, però sí que es fan unes exposicions on a cadascuna de les plantes, aquelles que hem visitat, estava dedicada a un d'aquests temes. Diguem que cada museu va tenir el seu propi espai per explicar-se. La ceràmica va quedar inclosa dins les arts decoratives i aquí vam compartir l'espai. Per entendre d'on venen aquestes col·leccions, molt ràpidament, a finals del segle XIX l'Ajuntament de Barcelona ja estava comprant col·lecció i estava pendent que volia tenir també un gran museu com les altres grans ciutats europees, com Londres, com París, etc. Com Madrid. No tenim col·leccions reials, per tant, s'han d'aconseguir d'una altra manera. Són compres de la burgesia, són donacions, molta donació. Una de les característiques dels museus de Barcelona és que la gran part són donacions. Sempre diem que no tenim col·leccions reials, però que estan formades per la societat civil, que són els ciutadans qui aporten perquè nosaltres puguem tenir aquest patrimoni. L'exposició universal, la primera, del 1888, és com un moment en què he posat la foto de l'estant de la ceràmica japonesa, no es veu molt bé, però perquè veieu que és el gran moment també de la ceràmica, però a més s'utilitzen aquells espais del Parc de la Ciutadella, quan ja s'acaba la fira, doncs per fer el primer museu d'art i arqueologia. Aquí, Museu d'Art Decoratiu i Arqueològic 1902, Parc de la Ciutadella. Aquí hi ha aquestes primeres col·leccions de ceràmica que ja estan formant aquest primer museu barrejat amb el d'arqueologia. Aquestes col·leccions es van engrandint amb compres de grans col·leccions com la Plaudira. Plaudira és un col·leccionista que té una col·lecció excepcional i que la ven a l'Ajuntament de Barcelona, o donacions com la del senyor Domènech, etc. Vull dir, la ciutat està amb la intenció d'anar tenint una col·lecció important. Tenim altres entrades de peces. Tota la col·lecció medieval prové de València, de Paterna-Manises, i prové d'aquests testers. A principis del segle XX s'hi troben aquests testers, es comença a buidar i tant el Museu Nacional de Ceràmica de València, el González Martí, com nosaltres, la col·lecció de Paterna i Manises que tenim, és peça de tester remuntada. Si estan 10 anys els restauradors fent aquest remuntatge de peça a partir de fragments. Però això ens permet tenir una col·lecció excepcional, amb absolutament tots els períodes representats, totes les iconografies, totes les formes, i això ens permet un repertori que es pot explotar de moltes maneres.
La col·lecció, nosaltres la tenim separada entre la col·lecció històrica i la col·lecció contemporània, que seria segle XX-XXI. Ja veurem que la col·lecció històrica, que veurem ara una mica més de deteniment, comença al segle XII, són les peces més antigues que tenim, la fem parar al XIX en aquesta etiqueta i al XX ja comença la contemporània. És important que entenguem que partim d'aquell museu d'art decoratiu i arqueològic i és per això que la nostra col·lecció comença en època medieval, perquè l'altra part de la col·lecció de ceràmica antiga se'n va cap al Museu Arqueològic de Montjuïc, que és allà on podeu trobar aquesta col·lecció, perquè de vegades et diuen una col·lecció de ceràmica i la ceràmica antiga on està. Doncs en aquell moment, partint d'aquest museu que se separa, es fa aquesta divisió de la col·lecció. Segle XX, ceràmica artística, que ja ens comencen a aparèixer els Gombella, els Artigas, els Picassos, els Miró, totes aquestes grans peces de col·lecció. I al segle XXI, que ja hi sou vosaltres. Esteu aquí representats, aquesta col·lecció parlarem una mica amb més calma, però és una col·lecció que s'ha construït i que s'ha treballat amb vosaltres recentment. Això la Margarida Genera crec que farà una conferència sobre la ceràmica, el context, etc. Però precisament per la meva manera d'entendre el món és molt important que la ceràmica no sigui només una cosa que s'hi ensenya. La ceràmica, com tots els objectes, tenen una matèria, estan fetes d'un material, s'ha fet una tècnica, requereixen d'una tecnologia, les ha fet alguna persona per algun motiu, les ha decorat d'una determinada manera i no d'una altra, ensenya unes iconografies i no unes altres, ens parla d'una comunitat, quines formes fan servir les comunitats que mengen tots al centre de taula, quines formes van servir a les societats que s'estan regint per les normes més aristocràtiques o que segueixen una burgesia. Vull dir, per mi és molt important dir que l'objecte, en aquest cas ceràmic, ens pot parlar de la vida de la gent i de la d'avui. Podem parlar de política, podem parlar de centres de poder, podem parlar d'economia, podem parlar de comerç, podem parlar de matèries que es mouen d'una banda a l'altra, matèries preuades que venen de l'altra punta del món i que són motiu moltes vegades de conflicte, etc. Per mi és important no perdre de vista que la ceràmica és cultura material i la cultura material ens parla de nosaltres avui. Breument, com tenim organitzada aquesta col·lecció, és una col·lecció principalment de ceràmica espanyola, de col·leccions de centres productors espanyols. Hem de tenir en compte que tenim tots els centres productors importants representats i en el moment àlgid d'aquella producció. Això vol dir que si Paterna, a València, té una col·lecció al segle XIV excepcional, perquè era un centre productor molt important, en tenim d'aquell moment, però segurament a Paterna al segle XVII, que és de tradició ceràmica, encara feia coses, però com que eren unes coses que comercialment no eren tan importants, aquella ceràmica ja no té tanta importància, els col·leccionistes ja no la recullen i per tant tampoc no ens arriba a nosaltres als museus. Tenim, ara veureu, de l'Àndalus. Aquesta és la ceràmica més antiga que tenim, és una col·lecció relativament petita, però és molt important perquè ens permet generar un discurs de cultures, de comunitats, de religions, de tècniques que entren en aquest moment i que ja les arrosseguem per sempre, les fem servir per sempre. Això és un conjunt que és important també perquè és un conjunt tancat. Això s'hi troba a Mallorca, però no és un tipus de producció que es facin allà en el segle XII, és una producció almohade que molt probablement s'hi està produint aquí a la zona del Cerc, a l'Àndalus, i que el que estaven fent és fent comerç amb aquestes peces i s'hi queden en un magatzem, de fet s'hi troben en una mena de magatzem que estan esperant segurament sortir cap a l'altra banda del Mediterrani. Els agafen un moment en què els cristians estan donant guerra i segurament és una cosa que queda allà al magatzem i no surt. Per tant, és una cosa que ens serveix molt bé per datar i molt bé per explicar tota aquesta època, també per explicar les tècniques de la corda seca, de l'esgrafiat, aquestes formes andalusines, sempre relacionades a aquests petits contenidors d'aigua, aquestes gerres, aquests petits bols i després altres peces que nosaltres no en tenim, però aquestes grans safes, que és com ells servien la taula, etc. O sigui que tenen molts fils per explicar, moltes coses per explicar, que ens donen peu a tot el que nosaltres tenim després. Un exemple, algunes peces molt excepcionals, aquesta i aquesta venen de Còrdova,
del període califal. Això és una peça d'una mesquita, un ornament arquitectònic que s'hi posava en una de les zones on la gent anava a resar, perquè és l'element arquitectònic que t'indica cap on està dirigida la Meca i, per tant, cap a on has de resar. Això és un respirall del Jub, els alicatats, també això ve d'un palau de Jaén, i totes aquestes petites peces. Jo sempre dic que la ceràmica, sobretot la que tenim nosaltres en aquest museu, és un objecte de luxe. Nosaltres tenim terrissa, però que ve de procedents de volta, és de volta de catedral, d'església, de rehabiliment, material constructiu, però no tenim terrissa d'ús. Però en canvi sí que tenim, com que venim de les arts decoratives, sí que tenim aquestes vaixelles de luxe, de les cases benestants, etc. Per tant, el discurs que nosaltres podem fer no és igual que el discurs que es pot fer, per exemple, des del Museu d'Història de la Ciutat o Museu Arqueològic, que tenen peces d'ús quotidià d'un altre tipus de gent. Amb això vull dir que la ceràmica, al igual que el vidre, igual que les catifes, etc., tots aquests elements de luxe tenen una relació sempre amb el món palatí, la granja, etc., la Real Fàbrica de Tapissos, el Buen Retiro, això aquí, a França, igual. O sigui, sempre hi ha una relació entre aquests productes de luxe i les persones que la poden adquirir o tenir o produir. I això ens passa a nosaltres. Per tant, hi ha un fil conductor amb això, i és que els centres productors que tenim en cada moment, en època medieval, els nostres centres productors importants són els que estan relacionats amb el món islàmic, perquè són el centre de poder en aquell moment. O sigui, nosaltres tenim València amb una producció molt forta en època medieval, tenim l'Aragó amb una producció molt forta en època medieval i tenim Barcelona, que no estava tan influenciada directament per aquest poder polític, però sí que entra en aquestes produccions que en aquell moment estan tenint molt de mercat i, per tant, també s'hi apunten. I ara veiem, per exemple, aquesta peça, és que no sé si la veieu molt bé, excepcional, amb una mà de Fàtima, per exemple, aquesta peça de Paterra, amb els verds i morats. Els verds i morats són... Perdoneu, vaig a mirar perquè jo m'enrotllo molt i haig d'anar mirant, si no, me quedo. El verd i morat són els colors de l'islam, són els colors que venen del califat de Damasc i que arriben a la península per a l'Àndalus, però que aquesta tradició d'aquests colors s'hi queden i encara quan ja els cristians han conquerit a l'Àndalus encara es continua fent durant molt de temps aquesta producció. El que passa és que comencen a incorporar-se altres elements, com el castell feudal, això no era un element islàmic. En canvi, unes dansarines, que aquí hi ha unes senyores que estan com ballant, aquestes senyores sí que les tenim en altres plats on surten elles soles, perquè estem en un altre tipus de clientel. Al final, el productor era aquell senyor andalusí que era el que coneixia la tècnica, ve gent nova del nord, són nous clients i adapta la seva producció, però els seus colors, les seves tècniques, les seves maneres de ser, les seves formes, de moment són les mateixes. Anem adaptant la decoració i a poc anem adaptant també les formes, perquè els costums són diferents i requereixen d'altres coses. Per exemple, aquí tenim el blau, que s'incorpora al segle XV, una mà de Fàtima i una representació d'una senyora, una representació humana. Fins ara la figura humana no ens havia aparegut, en el món islàmic no representava la figura humana. El blau entra amb molta força, segle XV, Marco Polo ens porta les primeres porcellanes cap a Europa i tothom queda embogit. I de cop tothom vol tenir aquelles peces meravelloses tan blanques, decorades amb aquell blau. Clar, no les podien comprar només 4, no podien adquirir aquella porcellana. Per tant, tots els centres productors, i quan faig explicacions amb estudiants o així, m'agrada explicar que les modes no se les han inventat ells. O sigui, hi ha una moda que diu que la cosa de prestigi que s'ha de tenir és una peça blanca decorada en blau. I com que està a la mà de poca gent, doncs ràpidament els centres productors s'hi posen les piles i comencen a veure com poden produir una cosa més semblant possible. Bueno, la pissa decorada en blau, l'estany i el cobalt. I llavors aquesta moda
desplaça absolutament tota aquesta tradició andalusina que portava un munt de segles, el verd i el morat, però i de cop la desplaça absolutament i desapareix. Al segle XV no tenim res verd i morat, desapareix. I els daurats. Els daurats porten el mateix camí, ells entren des d'Egipte, des de Mesopotàmia, ens entren a través de l'Àndalus, és una tècnica molt complexa, però un senyor de Manises té molta vista i se'n va buscar a Màlaga, que és on es feia, era encara islàmica, era ciutat islàmica, i sap que allà estan produint aquest tipus de peça que és molt preuada al Mediterrani. Tothom, a Itàlia, a tot arreu, li feien encàrrecs i volien comprar aquesta producció, perquè estava imitant aquella vaixella d'or, aquella vaixella de luxe, no? Però amb un material més barat. Per tant, era important conèixer aquesta tècnica. Se'n va a un senyor que sabia fer obra de màlica, que li deien, allà a Màlaga, i el fitxa com si fos Messi i se l'emporta cap a Manises. Li diu, jo tinc una fàbrica i jo et contracto per molts diners, però jo et contracto perquè tu vinguis a explicar-me i a fer-me aquestes peces i a ensenyar-me aquestes fórmules. I Manises es converteix en el centre del món conegut produint ceràmica de reflex daurat. I arribarà aquesta tradició fins ben bé al segle XIX, que té com una revifada i encara amb l'entrada de tot els orientalismes i aquestes influències encara està allà. Perdó, aquest botó. Més exemples de reflexos daurats, de blaus. Les peces són, ja veieu, excepcionals. Aragó és un altre centre productor que replica el mateix patró que us estic explicant de València. Cada centre té la seva especialitat. Terol, aquí us he posat una peça blava que és molt excepcional, però veureu que Terol té, sobretot, incorpora el verd i morat, aquest blau i morat islàmic que serveix per fer una pica baptismal, per exemple. Vull dir, al final ens trobem amb aquestes com contradiccions, no? Que tot s'està barrejant, perquè al final tot era la mateixa gent, cadascú a casa seva resseria una cosa diferent, però tothom vivia en el mateix lloc, la mateixa societat i la mateixa cultura. Tenim una peça molt excepcional, que és aquest plat d'aquí, és un plat per la Pasqua jueva i cadascú d'aquests elements són per col·locar una espècie diferent, que és pel ritual que s'hi fa en aquesta festa. I és una peça que està decorada amb mans de Fàtima, que sempre relacionem amb el món islàmic, però resulta que el món jueu també, per ells, són un símbol de protecció. Catalunya, us deia que s'incorpora també a aquesta tradició, no? El que passa és que tenen una producció al segle XV-XVI que no la tenim ni al museu, tenim molt poca cosa, perquè, com us he dit, les produccions que no eren molt importants no estan recollides, perquè els col·leccionistes no tenien interès i artísticament tampoc no en tenen, i per tant sí que era una producció com de segona o tercera categoria que tenia mercat, però no suficient prestigi com per estar recollida en un museu d'arts decoratives. Però sí que avançant en aquesta tècnica sempre ha estat un gran centre ceràmic, Barcelona i Catalunya en general, i això es manté i fa que en el segle XVI i sobretot XVII la ceràmica que us sonarà molt, la blava catalana, està a tot arreu del Mediterrani, perquè en competència amb les peces que s'estan fent a Itàlia també, hi ha com una lluita de mercats, no? Però fan coses molt semblants. Estan fent... Perdó, estic bugint amb això. Estan fent aquestes coses blaves, aquestes coses daurades a Reus, aquestes coses a Lleida, que són una imitació absoluta d'unes peces que s'estan fent a Itàlia, a Faenza, que en aquell moment estan tenint molt èxit. El mateix que passa amb la porcellana en el seu moment, que ve de la Xina, els passa igual amb les peces que ens venen d'Itàlia, que són molt magnífiques, tothom les vol tenir, i de cop a Lleida sorgeix un centre productor que comença a fer aquestes que li diuen de la panotxa, perquè tenen aquesta orla, amb aquesta forma, i que si mirem unes peces de Faenza d'aquesta època també, doncs no són ben bé iguals, però sí que tenen la mateixa era i el punt de partida era el mateix. Mireu, com us deia, producció Barcelona medieval, Aquestes són peces boníssimes, superexcepcionals, i veieu que són molt senzilletes, O sigui, el que tenim en general són unes peces blanques d'òxid d'estany i una ratlleta així verda i així
negre i ja està, és una cosa molt senzilla. Però el que us deia, en època renaixentista es comencen a entrar aquestes peces per fer el Palau de la Generalitat. Aquesta és una peça que ve del Palau de la Generalitat, li encarreguen a Lorenzo de Madrid que faci tota la decoració. És un ceramista que es porten a Talavera de la Reina perquè els hi passa igual. Resulta que el món islàmic ja no està en funcionament, resulta que els ceramistes que sabien fer ceràmica els han fet fora els Reis Catòlics i se n'han anat tots a viure a fer on han volgut, vull dir, i de cop, amb l'expulsió dels musulmans i dels jueus, es queden sense tècnics que coneguin. I, per tant, s'han d'anar a buscar gent a fora. On estan fent ara molta ceràmica important? A Itàlia. Se'n van a Itàlia a buscar els ceramistes. Els messis se'ls troben a Itàlia ara. I a Talavera de la Reina es porten el Lorenzo de Madrid, que li diuen perquè ve de Talavera. I a Sevilla, la ceràmica sevillana del segle XVI és brutal perquè es porten el Nicoloso Pisano, que era un superartista de la ceràmica, i se l'emporten cap aquí perquè els hi ensenyi com és això de la tècnica nova renaixentista de la ceràmica, que la superfície ceràmica de cop és un llenç fantàstic on pinta unes escenes meravelloses amb perspectives, amb imatges, amb fons, amb tot això que s'està aplicant a la pintura renaixentista i que també s'aplica sobre la matèria ceràmica amb la complexitat que això comporta. I es porten això. La Generalitat contracta Lorenzo de Madrid perquè li decori la seva sala, perquè li decori els seus paviments, que hem tingut la sort de poder retornar una part que teníem al museu guardada, perquè a principis del segle XX es van fer unes obres, a finals del XIX es van fer unes obres i es va aixecar tota la ceràmica, i mira, la van guardar perquè eren trossos de rajoles que podien haver anat al museu, es van guardar, van venir al museu, les teníem guardades i fa uns anys, no sé quants, ens venen a buscar i ens diuen que necessitem saber. Clar, el pati estratègia diu, escolta, com seria aquesta ceràmica que hi havia al terra perquè la volem restaurar i no sabem com i no sé què. Vam dir, la tenim aquí, i allà que va tornar i ens va ajudar aquí el mestre de la ceràmica. Vull dir que hi ha una mica totes les èpoques. Canvia el centre de poder, resulta que el món islàmic desapareix, resulta que tot l'andalús queda incorporat a la corona de Castella i tenim una capital nova que és Toledo i tenim Sevilla. Sevilla és el centre del món, absolutament tot el que anava cap a Amèrica i tornava d'Amèrica, tot el comerç, tot el moviment de diners, de gent i de mercaderies havia de passar per Sevilla. Era port únic de sortida i d'entrada. Llavors va ser un centre de poder brutal, tothom anava allà, no només els banquers, sinó també els artistes i els ceramistes, i allà on s'estava coent la cosa en aquell moment. I llavors en aquell moment aquests centres es converteixen en grans productors de ceràmica i d'allà ens surt la ceràmica de Talavera de la Reina, segle XVI, XVII. És una ceràmica espectacular, amb tota aquesta influència de la porcellana xinesa amb el blau, amb tota la influència de les sorles, de les peces que venen de la Xina, tot això, la que ens ve d'Itàlia, del Renaixement, aquests llenços on pinten unes escenes supercomplexes. I Andalusia, igual, havia tingut molta més influència, feia menys anys que havien perdut la influència islàmica, per tant, durant molt de temps, al segle XVI, encara s'hi estan resistint, fins i tot fins al XVII, encara estan fent corbes seques, arestes, conques, totes aquestes tècniques, i encara estan fent aquesta simbologia del món islàmic. Aquí no és verd i morat, és blau i morat, però aquests eixos de simetries, aquests horrors vacus, tots aquests elements que acompanyaven aquesta ceràmica islàmica, ells encara l'estan fent, però ja estan començant a fer això. Tota la influència de la porcellana xinesa amb aquests lòbuls a la orla, etc. Una mica el que estan fent a Andalusia, això que es deia, que durant un temps encara estan replicant aquest món islàmic. Això ja és segle XVII. I al segle XIX hi ha una revifada de la ceràmica andalusa, la ceràmica famosa trianera, que tothom coneix, i que tenen totes aquestes sèries de ceràmica. Avancem ràpid perquè no patiu més ja.
arribem al barroc, arribem a l'Alcora, arribem a un moment fascinant de la història de la ceràmica, que és des del segle XV s'estan buscant la fórmula de la porcellana i fins a principis del XVIII no ho aconsegueix ningú, només els alemanys. Els alemanys havien de ser a Meissen. Però pel camí hi ha moltes proves, hi ha molta investigació, hi ha molta recerca. Jo quan m'hi he posat a resseguir una mica la història de la búsqueda, de la recerca de la porcellana, he flipat molt perquè és que hi ha assassinats, és que hi ha espionatge industrial, és que hi ha suborns, és que hi ha segrests, és que hi ha de tot al voltant, perquè quan hi ha diners i la porcellana, aquí el primer que aconseguís la porcellana, és com ara la IA, no? El primer que aconsegueixi la IA és el mateix, el primer que aconseguís la forma de la porcellana tenia el mercat i la riquesa assegurada, i per això va ser com una carrera contra el rellotge. Nosaltres aquí, nosaltres tenim col·lecció espanyola, ja us he comentat, aquí a Espanya també vam fer aquesta carrera, però no vam arribar als primers, però sí que és cert que pel camí es va fundar la Real Fàbrica de loza fina i porcelana de l'Alcora, a Castelló. Van fer una pissa, no va arribar a ser porcellana, tot i que ho van intentar, van invertir molts diners, van portar molts artistes, van portar molts enginyers, van portar a tothom per intentar aconseguir aquestes peces, però s'hi van quedar en la pissa, però s'hi van quedar en una pissa de tanta qualitat que van aconseguir arribar a tots els mercats de la Mediterrània i d'Amèrica. Per tant, al final, tot i no aconseguir l'objectiu, sí que van tenir una producció molt important. Aquestes peces excepcionals també, de l'Alcora, València, tot això és segle XVIII, estem en ple barroc, estem en plena taula dels Borbons, estem al Lluís XIV, que ens està dient com han de ser les taules, i les taules ja no són un bol molt gran al centre, ara les taules tenen de tot, un centre de taula, un plat d'engany, una safata rodona, una safata quadrada, una safata lobulada, etc., un saler, o sigui, les taules es tornen més complexes, els protocols de taula es tornen afrancesats i tot és més complex en la producció ceràmica. Per posar una mica de sal a això, tenim una miqueta de també col·lecció de peça que ve d'Europa. Aquests sí que van aconseguir la porcellana. Tenim alguna cosa de porcellana alemanya, tenim alguna cosa anglesa que estan fent aquestes proves i pel camí no aconsegueixen ben bé la porcellana com la xinesa. No l'aconseguim, ja ho sabeu, vosaltres no us descobrireu res, perquè ni teníem detectat el jaciment de caolí, ni teníem la tecnologia perquè els forns pugessin a 1.300 o 1.400 graus, o sigui, no teníem el que havíem de tenir. Per tant, per molt que ho intentéssim, no arribaríem. Els anglesos són llestos i arriben barrejant amb ossos d'animals, un senyor que tenia... La teva terrisseria estava al costat d'un escorxador i se li va acudir que potser la calcita aquesta dels ossos li podria servir i tal, va començar a comprar ossos de l'escorxador, ossos de vaques, de bous, i la va barrejar i va trobar la porcellana d'ossos, que era molt semblant a la porcellana xinesa perquè aconseguia aquesta fusió de la calcita de l'os amb la resta de materials, o les porcellanes tendres, etc. I també tenim una petita col·lecció de ceràmica oriental de la Xina i del Japó, segle XVII i XVIII també, que ens permet veure totes aquestes influències d'anada i tornada. Resulta que nosaltres estàvem molt influenciats per la porcellana xinesa, la volíem copiar de totes les maneres, però després els alemanys comencen a fer una porcellana i comencen a fer flors, les flors alemanyes, unes flors de color rosa que no tenen... Venen de la família rosa xinesa, però tampoc tenen molt a veure, però llavors els xinesos ho veuen i els agrada tant que llavors els xinesos comencen a imitar les flors de la porcellana alemanya perquè tenen molt èxit. Vull dir, entenem que tot el que nosaltres veiem als tiktokers i tot això, que si la moda va cap aquí, cap allà, cap a l'altra banda, això ha funcionat sempre de la mateixa manera i la ceràmica és un element que ens permet explicar-ho molt bé. I arribem al segle XX. Aquí ja he posat coses una mica més tardanes, anys 80, 90, tot aquest moment molt escultòric, molt arquitectònic, aquesta moda d'aquest moment. I aquí faig un petit parèntesis i canviem una mica de terç. Hem acabat la nostra ceràmica històrica, hem acabat la ceràmica del segle XX, que jo m'hi trobo quan arribo al Museu de Ceràmica de Barcelona, arribo al Museu de Ceràmica i el primer que em diuen és
i ara us traslladareu i moureu 23.000 peces, o sigui que la meva missió quan vaig arribar va ser embalar i desembalar i recol·locar, i gràcies a això sé el que tinc entre mans. Si no, crec que no ho hagués aconseguit mai. O sigui que mala suerte, buena suerte, no? Que diuen, doncs això. Llavors, arribem al Museu del Disseny, s'inaugura l'any 2014, a finals, 2015, podem dir que ens posem en marxa, i el Museu del Disseny creix sol. El disseny de producte, cada dia hi ha oferiments de prototips i de coses noves. A disseny gràfic, cada dia hi ha tal. Tenim associacions, convenis amb el FAT, amb el BCD, amb tots aquests col·lectius que fan concursos, que fan premis. Hi ha un conveni que diu que tots els premis entren directament a la col·lecció del museu, etc. Però ens trobàvem que a la ceràmica això no passava. Llavors la ceràmica no tenia per on créixer. I bueno, no em va ser bé, diguem, no? Que totes les col·leccions tinguessin un camí i que aquesta no el tingués. Bueno, aquí una mica que nosaltres, quina és la nostra política, la nostra, gairebé cada museu, no? Han de ser peces úniques, excepcionals, representatives d'un moment, s'han d'escollir perquè són un buit a la col·lecció, perquè ho necessites per explicar tot el conjunt, etc. De vegades es fa d'una manera des de dintre del museu, però molts cops, quan és una gran col·lecció que ha de créixer, es fa mancomunada. Normalment busques uns assessors, un comitè científic, una gent que et pugui ajudar a que la col·lecció realment sigui més rodona. El primer projecte que ens fa créixer en ceràmica és l'any 2017, una petita exposició comissariada per la Rosa Corquilla, que es va fer a Artesania Catalunya, i que anava de la mà d'una exposició, una gran exposició que es feia al Museu del Disseny, que es deia Tapes, que havia estat portant per tot el món i que finalitzava aquí, i que anava d'alta gastronomia. I en aquest cas vam agafar aquest fil i vam decidir que per aquí era una línia lògica on la ceràmica podia créixer en el nou Museu del Disseny. Aquelles peces que eren disseny, sense un prototip. Era un disseny que havia pensat algú que, a més, sabia fer ceràmica i coneixia la tècnica, i no n'havia fet 1.000 ni 20.000, n'havia fet una o dues, o una petita sèrie perquè anava a parar a un restaurant que cada cop que se li trencava alguna cosa doncs havia de tornar a fer. Ens interessava el disseny, o sigui, allò que els restauradors estaven demanant. Aquesta és una imatge de l'exposició i Artesania Catalunya, i això són algunes de les peces, una s'ha quedat sense carregar, que van entrar a la col·lecció del museu. Aquestes peces que havien estat en càrrecs de xefs amb estrelles Michelin, algunes, o restaurants importants que havien fet ceramistes, doncs ara en formaven part de la col·lecció i eren disseny. La següent, que és el gran increment que ha esmentat el Jordi, és el de ceràmica contemporània. Clar, ens trobàvem que heredaven del Museu de Ceràmica una col·lecció artística. Al final, la ceràmica aquesta contemporània del segle XX era purament artística, no havia objecte utilitari, i es quedava com parada. Hi havia el dubte de si nosaltres havíem de seguir, el dubte o la discussió de si nosaltres havíem de seguir creixent en art, quan no érem un museu d'art. Però la lògica de que tenim una col·lecció de ceràmica que ja estava començada i que també es podia posar al dia, perquè és una col·lecció molt excepcional, molt rodona, molt completa. Si algun dia es decideix que això és art contemporani i ha d'anar al MACBA, que ho hem parlat 1000 cops, on sigui, està feta, només s'ha de moure les coses, és fàcil. Llavors, vam tirar per aquesta línia amb l'ajuda de totes vosaltres i tots vosaltres, cadascú a la seva manera, molta donació, molt consell, molt parlar, molt decidir, i així vam aconseguir una fantàstica col·lecció d'una 50ena d'obres excepcionals. Tothom va estar feliç de veure aquelles peces tan meravelloses i es va traduir en una petita mostra que es va fer l'any 2022. I això són algunes de les peces que vam créixer, la ceràmica artística, i també hi havia uns altres apartats que parlaven d'aquesta ceràmica més per l'arquitectura o més el disseny, o el buixó que els veu tenir aquí l'altre dia,
a l'Altafont de la Núria, bueno, no sé. Tot això que no era ben bé artístic, però que també tenia una cabuda en el Museu del Disseny, en comparació amb les altres col·leccions que tenim. El 2023 fem una petita recerca, dic petita perquè tenim la capacitat que tenim. Ens viu una gran exposició del Vitra Museum sobre dones dissenyadores i nosaltres ens adonem quan ens arriba a les mans que anem a portar una exposició que per a dones dissenyadores hi havia 0 dones dissenyadores espanyoles, 0 catalanes. I llavors decidim que això no ho podem permetre sense esbrinar si realment no hi havia cap dona que en els anys 60, 70, 80, 90 estigués treballant el disseny des de qualsevol dels camps. I entre les companyes ens repartim les disciplines, cadascú la seva, i comencem a rascar, i començo a rascar amb vosaltres, no? Preguntant, i escolteu, i això, i tu què feies? Doncs jo feia això, ostres, quina meravella. I doncs jo ho feia, i hi havia una noia que vaig a buscar el telèfon, i va ser absolutament col·laboratiu, i una cosa que no existia perquè els llibres deia que no hi havia dones dissenyadores, vam començar a rascar i van començar a sortir coses. I la cosa més difícil i més meravellosa és que a més van sortir peces, perquè un museu, si no acaba, diguem, amb un objecte, sembla que no s'ha acabat, i no és cert, però... I rascant d'aquí i d'allà van aparèixer. Aquesta és una mostra de la part ceràmica que hi havia totes les disciplines. Hi havia una part també que van de rescatar aquestes dones, que es deia, nosaltres també hi érem i també hi havia una part de coses de dones, coses de tothom, que era més de disseny, però aquí vam incorporar alguna peça artística, com una cortina de ceràmica, una dona empoderada, un corset, un burca que hi havia per allà, o sigui, incorporant també l'art com una eina de reivindicació. Aquestes són algunes de les peces meravelloses que es van rescatar i van entrar a la col·lecció d'aquests anys 70, els 80, que no tenien absolutament res i que ens fan com de punt de partida aquella primera exposició que vam fer de Plats del Dia, que us he ensenyat al principi, i és com un fil conductor, més o menys. És aquesta peça utilitària que està feta amb els tallers, estan dissenyades, pensades, produïdes pel mateix cap i les mateixes mans. Aquesta va ser l'exposició Som aquí. Vull acabar amb aquesta foto perquè primer és meravellosa, no? Perquè us he dit, va ser un treball col·laboratiu, va ser un projecte molt emocionant, però sobretot perquè crec que aquesta és la manera de treballar, que aquesta és la manera que puguem fer les coses grans, que puguem conservar el patrimoni, que el podem fer créixer, que el podem difondre, que el podem gaudir, que el podem compartir. Si ho fem en col·laboració. Cadascú tenim una petita part a aportar, cadascú uns més grans, uns més petits, però jo crec que quan ens ajuntem ens surten coses més grans i més meravelloses que al final són per passar, com deia al principi de tot, a les generacions futures. I ara ens cal molt passar informacions a les generacions futures perquè no deixin de pensar. I bé, ha estat un gust, espero que hagueu après alguna cosa nova de la col·lecció que no coneixeu i res, si teniu alguna pregunta, encantada.